Hola, soy Inma Funes, técnica del IRTA. Hoy os enseñaremos cómo muestrear la pedregosidad del suelo en un campo de viña. Para enseñaros cómo hacer el muestreo de pedregosidad, estamos en una estación experimental de IRTA Torremarimón, una estación experimental de viña donde se aplican diferentes técnicas de agricultura regenerativa. La pedregosidad del suelo es una variable muy importante a tener en cuenta cuando estimamos o hacemos valoraciones de los restos de carbono, ya que si no la tuviésemos en cuenta estaríamos sobreestimando considerablemente estos valores. Para hacer el muestreo de pedregosidad necesitaremos un mapa con los puntos de muestreo de la parcela, una pala plana para poder marcar el cuadrado que vamos a extraer. Esta pala puede estar marcada ya previamente con las profundidades a las que queremos llegar. En este caso, esta pala está marcada cada 10 centímetros y así podemos ir extrayendo a diferentes profundidades de 10 en 10 si queremos. En nuestro caso, hoy vamos a llegar a 30 centímetros. También podríamos necesitar una escarpa y un martillo, por si el terreno estuviera muy duro, ayudarnos para la extracción del volumen de suelo, y también una pala pequeña muy importante para ir extrayendo el suelo. También utilizaremos una cinta métrica para poder medir las dimensiones del volumen que queremos extraer correctamente, y por último una caja de plástico o una caja resistente para poder transportar el volumen de suelo hacia el laboratorio. Una vez hayamos localizado el punto de muestreo en el mapa, procederemos a sacar y a marcar en el terreno un cuadrado de 30 por 30 y llegaremos a una profundidad de 30 centímetros. ¿Vale? Entonces, nuestro objetivo ahora es marcar con la pala y con ayuda de la cinta métrica un cuadrado de 30 por 30. Y ahora con la ayuda de la pala y la pala pequeña iremos sacando el suelo a la caja. Vale, ahora que ya hemos acabado de extraer el volumen de tierra que queríamos, de 30 por 30 por 30, nos llevamos la caja al laboratorio. El material que necessitem és la safata on estava la terra, llavors aquí al costat una altra safata perquè aquí ens dedicarem a aixafar els agregats, un sedàs de 2 mil·límetres amb la safata sota perquè caigui el que és menys de 2 mil·límetres, un altre sedàs que aquest es mullarà, per això interessa tenir-ne dos perquè si no ens quedaria ple de terra si els barregéssim. Una safata també necessitarem amb aigua per poder posar tota la terra dintre, que això ja ho anirem veient després. Una proveta, nosaltres fem servir de 2 litres, i un vas de precipitat més gran, perquè a vegades les pedres grans no ens caben a la proveta. Aquí ara ja tenim la mostra, que l'hem deixat assecar una setmana, 5 dies, 3 dies, molt depenent de la humitat que tingui. Posarem terra amb una safata, amb un martell es tracta d'anar aixafant. D'aquesta manera la terra ja es va quedant a sota i es va veient bastant la pedra. El següent pas és tamisar-ho amb un tamís de 2 mil·límetres. D'aquesta manera la pedra quedarà dalt i la terra baixarà baix. La millor manera de treballar és amb les mans. Aquí ens queda la terra de menys de 2 mil·límetres. Llavors el següent pas és posar-la, que això ens va molt bé, el que passa que s'ha de tenir paciència perquè és un pas que s'ha de repetir diverses vegades, que és amb aigua calenta es tira dintre. Ja que tot això que ara estem tirant, ja veureu que més de la meitat serà terra i no us sembla. I llavors es tracta d'anar també aixafant. A vegades també ens ajuda molt bé una pròpia pedra per anar aixafant. L'aigua es va tornant tèrbola, és tota la terra que no ens interessa,
i mica en mica anem veient ja les pedres, ja comencen a sortir les pedres. Ara ja tenim l'assafat aquí amb aigua i amb les pedres a dintre, i el següent pas és filtrar aquesta aigua i anirem intercalant el filtratge de la terra amb tornar a submergir i tornar a aixafar tota la terra que ens pensem que és pedra petita però que no ho és. El resultat final ens apareixen moltes pedres que ens pensàvem que era terra i realment són pedretes, que fan més de 2 mil·límetres i per tant s'han quedat a dalt dels sedars. El pas següent és saber el volum de pedres que tenim, que ens ocupa tot plegat. Llavors, per fer-ho, agafem una gerra de 2 litres i una proveta de 2 litres. Amb un volum conegut d'aigua, nosaltres ho enresem a 1.000 mil·litres, i aquí també, de manera que per al principi d'Arquímedes tota la pedra que posem aquí dintre desplaçarà l'aigua i això ens donarà el valor de volum de pedres. Per fer les grans, aquí no ens hi cabrien més, fem aquí. Per fer les petites ho posem aquí. Tot el que ocupa el volum de pedres que fa desplaçar l'aigua serà el volum final que tindrem nosaltres de pedres. Llavors què fem? L'anotem. Nosaltres sabem que aquesta proveta l'hem enresat a 1.000 i aquesta a 1.000. Tot el que sobrepassa serà el volum de pedres que es ocupa. Per poder calcular la pedregositat hem de dividir tot aquest volum de pedres per al volum total que tenim de la mostra, que és de 30 per 30 per 30, multiplicat per 100 i sabrem el percentatge de la pedregositat. Aquest protocol ens permet determinar la pedregositat amb precisió, assegurant una estimació correcta dels estocs de carboni.